Addio bravemunde e merci d'aver clicat sur aquest video. On es veure a cosa pa verdaderament una creació, espileu un annuncio que voglio fare. E la voglio fare qui perché mi sono detto che ero un po' maiasit che della fa su Instagram o non come mai, per voi mantenere un po' informat sulla situazione della cadena e so che devo fare. Il n'y a pas de problème, tout va plat, ma és important per io d'haver un poc de comunicació amb vosaltres, perquè fa bel briu que he pas fet això, me sono avisat que la meva darrera FAQ era del 2022, donc gairebé 2 anys, i és un poc tro. Donc l'idea és de vull dir que vau crear una FAQ d'aquí poc de temps, veleu per la debut de l'any que ve, e voglio un po' recuperar les vostres demandes, les vostres qüestions per poder rispondre, per poder haver un po' un'interacció su ce que voleu saber a propos de eu, de la cadena, dels projectes o de ce que vos agradaria veleu de veure aquí. Hi ha un munt de causes que són previstos, ma se hi ha verdaderament de projectes que vos encantarien de veure sulla cadena, veleu que podia escoltar tot això. Donc, l'idea, si estàs d'acord, és de mettre totes les vostres qüestions aquí en comentaris, o, si voleu pas que el món pos veure el que dices, me podeu contactar també per Instagram, e n'aprofito també per dir que he canviat el meu compte d'Instagram, e aquí és el nom del compte nou, que és el sol compte que podeu veure, perquè l'altre he perdut el nom de Santo Claro per malastre. Donc, si me voleu contactar per Instagram, ho podeu fer, és aquí, e vos podeu abonar a tu parell, perquè hi ha tot això de causes a l'entorn de l'occità, de la cadena, que pots dir sonque su Instagram. Aquí, me pensi que he fet un poc el tour. Vull merci per tu, per tot el que has fet fins ara. Vull merci d'haver clicat sur aquest vídeo, e vull dir a força oleu per la seguida. Ciao, parpaius!